L'Escola de l'Ateneu ha aportat per a aquest 25 aniversari de l'entitat una activitat extraacadèmica molt interessant. Ens vam desplaçar a Barcelona, un cap de setmana, per visitar algunes de les institucions musicals més importants de la cultura musical del país. Vam arribar a l'alberg Pere Tarrés el divendres 26 de febrer a les 2 del migdia. Aquesta mateixa vesprada, després d'instal·lar-se, es van traslladar al Parc Güell i al Port Marítim per veure els músics que toquen al carrer. De la sessió, la primera toca. El bàsquet en el camp. Al dia següent, el dissabte, ens vam desplaçar al Gran Teatre del Liceu. Estem ja al grup de l'Ateneu Musical, en les Rambles de Barcelona, i al darrere de nosaltres tenim el Teatre del Liceu. Avui anem a fer una visita guiada i dintre de no res anem a veure què trobem allà dins. La nostra de la seva música. Aplega a Cornellà, a l'òpera fresca. Seguidament, ens traslladàrem al Teatre de Cornellà per a la visualització de l'òpera infantil i juvenil Allegro Vivace, producció també del Liceu. Estem amb Andrea, ara alumna de saxofó de l'Escola de l'Ateneu, i va preguntar a la gent que està venint al viatge amb nosaltres què està pareixent, sobretot la visita que hem tingut este matí al Liceu. Tenim així a Paquita. Què vos ha paregut del Liceu? Per a mi una passada de meva tercera, la meva divinitat veure, i estic encantat. El viatge és molt interessant perquè s'ensenya molt de música, i en general de Barcelona. Què t'ha paregut el Liceu que hem visitat fa un rato? Això, impressionant per l'estructura i tot el que n'hi ha allí. Vam passar el dia al centre de la ciutat per dinar al Parc de la Ciutadella i anar a visitar el Palau de la Música Catalana. Ens encontrem en el Palau de la Música Catalana, un edifici que va ser creat a principis del segle XX. Què et pareix bé? Com ho veus? Molt bé. M'agrada tot, sí. I en especial n'hi ha algo que t'ha agradat més? Sí, els psicones, tenen una Ja veus que està passant seu de categoria. Este vídeo va dedicat a son pare Papito Sánchez. Però a part d'això t'ha agradat també l'òpera d'este matí? Sí. S'ha quedat impactat. Anem a passar dins a començar la visita aquí. Adiós. Anem a sopar ja. Entrant a l'ascensor. Ale. Sonríe. Que té musgo i tope. De Sant Valentín. L'últim dia, el diumenge, varen visitar el Teatre Nacional de Catalunya i la Torre Akbar. Per últim, vam fer la visita al Museu de la Música SMUC, en el que varen poder tocar amb diversos instruments en directe. I que podem tornar quan vulgueu, ja sé que està una mica lluny, però... Este
estem amb Rosa Mari, mare de Marc, i Patricia, mare de Manel, i Patricia, mare de Marc. Què us ha paregut el viatge? Pues xulíssim. Jo vull donar l'enhorabona a vosaltres que ho heu organitzat perquè ha sigut un viatge xulíssim. Molt bé, jo era la primera volta que estava a Barcelona i molt interessant, m'ha agradat molt. De cara a fer més activitats d'aquest tipus a l'escola, Sí, per favor. fer coses diferents així. Sí, a més és que les xiquets es veuen també supermotivats. Ja hem anat al futbol també al final. Sí, ja guanyat el Barça. Ha sigut un viatge molt complet. 1000 perfums i 1000 colors, 1000 cares té Barcelona, la que ens ha de somiar, la que l'esgarra lucioles, la que devora les rates, la que volen els coloms, la que remulla la... Acabar el viatge, hem vingut a Cambrils a dinar en el bufet. Ha sigut una experiència molt motivadora, sobretot per al component més veterà i amb més experiència del grup. Poquita, amb tots vosaltres. Què t'ha paregut el dinar que hem tingut? Bé, ha estat molt bé, hem dinat el que hem pogut. Hem pillat 1, 2, 3, 4 platets. No hem abusat molt, però bé, ha estat bé, molt bé. Anem ja cap a Cocentaina, a mida que la camino sota els plecs del seu vestit, li repasso les arrugues amb la punteta del dit. Enxiuen les cantonades aquella vella cançó que només sabem la lluna, Barcelona i jo. L'estimo nua i sencera relliscant entre els dos rius, amb les seves fantasies i les seves cicatrius. Me l'estimo la falera d'un calor i un enamorat, perquè és viva i perquè es queixa la meva ciutat. 1000 perfums i 1000 colors, 1000 cares té Barcelona, la que ens ha de somiar,